Doncs, si us sembla, ja són les 8, anem a començar amb el segon ple d'aquest any, el ple de febrer. Com ja fa molts mesos, tornem a començar el ple denunciant la repressió de l'estat espanyol cap a casa nostra, perquè seguim tenint els nostres companys i amics empresonats, exiliats, i bé, cada dia s'hi va afegint repressió cap a un lloc o cap a un altre. I en aquest cas doncs, n'hem tingut una prova aquesta setmana passada mateix. Per tant, una vegada més, no ens cansarem de denunciar això que està passant en aquest estat espanyol, que mentre en formem part suposo que no podrem ser el que volem ser i el que desitgem. Ja dit això, començaríem el ple amb el primer punt, amb l'aprovació de l'acte de la sessió anterior. No sé si teniu alguna observació a fer. Doncs vinga, vots a favor de l'aprovació, aprovat per unanimitat. I passaríem al punt 2. Alba? Sí, si us sembla bé, com que si us hi fixeu els següents punts són tot convocatòries, les explico així una mica a nivell general i llavors si voleu votem una a una i si teniu alguna qüestió la tractem llavors. Són convocatòries que ja coneixeu, de fet no hi ha modificacions substancials a les dels anys anteriors, de fet ni hem tocat el crèdit pressupostari, és el mateix que l'any anterior. Dues qüestions de redactat, allà on posa regidoria de benestar social ho canviarem i posarem d'atenció a les persones i també haureu vist segurament alguna errada en l'any, se'ns ha escapat algun 2019, llavors això ho modificarem perquè ja ho hem detectat. Són subvencions que al final el que persegueixen és la igualtat d'oportunitats i la mobilitat social, que són prioritats d'aquest govern, especialment en el col·lectiu dels infants, perquè volem potenciar el talent i la socialització de tots ells, independentment del seu context econòmic o social més proper. Com sabeu, no es valora només per accedir a aquestes subvencions, no només es valoren criteris econòmics, sinó que el 40% d'aquesta valoració és segons risc de vulnerabilitat i d'exclusió social, són criteris socials i per tant en aquest sentit donem accés a molta gent que potser abans no podia però que sí que tenia motius de pes com per poder accedir-hi. Aprovem les beques d'escolarització, material i llibres extraescolars i les de caràcter general. I amb aquestes convocatòries el que volem fer és no només cobrir necessitats bàsiques, sinó que pensem que ha de ser un procés d'empoderament dels beneficiaris i vetllarem perquè així ho sigui i que no generi evidentment dependència a les persones que hi tenen accés, sinó que siguin com una palanca o un motor de resiliència i de recuperació en moments crítics de ciutadans i ciutadanes de Porreig. Us he fet així en termes generals perquè el que he comentat és aplicable a les 4 convocatòries. Si voleu anem a una i si teniu alguna qüestió doncs l'anem tractant. La primera és la d'escolarització d'infants de 0 a 3 anys. Com dèieu, sí que l'única errada que havíem trobat era en la d'activitats extraescolars, que sí que l'any s'ha de canviar, suposo que s'ha matxacat el text de l'any anterior. Evidentment que estem d'acord amb que aquests ajuts s'han de continuar donant. En tot cas, sí que, com que les bases estan establertes i aprovades en acord del ple de 3 de maig de 2016, era analitzar si en la situació actual, havent passat 4 anys, si les bases es continuen adequant a la situació socioeconòmica actual i si responen a les mateixes necessitats del moment en què es van redactar. Sí, perquè de fet es va intentar en el moment de redacció de bases, per no haver d'anar aprovant bases, sinó com que tenim l'eina que és la convocatòria i és aquí on majoritàriament efectuem canvis substancials, que no és el cas d'aquest any, les bases són bastant genèriques i si ni tan sols la convocatòria no hi hem fet cap modificació, menys les bases. Eren molt generals, 2016 el context pel que fa a aquestes subvencions no s'ha modificat i per tant no hem entès necessari quan ni tan sols hem canviat la convocatòria perquè un cop consultats amb l'equip tècnic de què disposem no hi veuen cap
millora o possible millora a introduir. De fet, l'any anterior, l'any passat, crec que vam introduir que a les generals també s'incluïa poder ajudar a pagar, a fer front a taxes, vull dir que totes les coses que hem anat trobant les hem anat introduint, no és el cas d'aquest any. Per tant, les bases, si la convocatòria no l'hem modificat, les bases tampoc no té sentit. Bé, llavors, una altra cosa que ja havíem comentat en anteriors anys respecte al tema d'aquest tipus d'ajuts era el fet que vosaltres argumentàveu que per dignitat de les persones era millor que aquests ajuts els rebessin directament les famílies en risc d'exclusió social i que fossin les mateixes famílies qui gestionessin aquests recursos que s'havien de destinar a determinades finalitats, en aquest cas extraescolars, llibres, etc. En aquest cas, bé, no entrarem en debat, per tant, si això ajuda a que realment aquestes famílies tinguin una certa autonomia i s'aconsegueix, i ens sembla que això és correcte i favorable, però en tot cas sí que Serveis Socials emet en principi un control i seguiment dels ajuts que s'atorguen a aquestes famílies, però sí que ens agradaria que ens poguéssiu detallar més si realment es fa aquest seguiment i sobretot potser en temes més específics com poden ser extraescolars o llibres o material escolars, que són partides molt concretes, com es fa aquest seguiment i si realment podeu controlar que els ajuts que s'han donat a aquest efecte realment s'acabin destinant justament a l'objectiu pel qual s'han destinat. Jo els demanaré que facin un informe o el que sigui, que ho acrediti, però ja ho avanço, evidentment. Vull dir, una cosa és empoderar la persona i establir una relació de confiança que crec que tothom se la mereix. I l'altra és no vetllar perquè els diners públics que utilitzem es facin servir per la fi que s'han posat a disposició. No em consta ni un cas en què s'hagi hagut de revocar la subvenció perquè no s'ha justificat degudament. Realment ens trobem amb persones que ho necessiten, que hi ha una necessitat evident, no utilitzaran aquests diners per una altra cosa que no sigui aquesta. En el cas en què sigués així, es detectaria perquè es fa un seguiment molt proper. De fet, a l'escola convocatòria ho he pogut llegir, moltes es diu esteu obligats a cada 3 mesos venir al despatx perquè en fem aquest seguiment, hem de justificar aquests diners cap on van, vull dir que si es detectés, també aquí a la convocatòria hi ha l'apartat de per què, quins són els motius que suposarien una retirada de subvenció. N'estic seguríssima i ho sé, que el seguiment és perfecte i que funciona. Però en tot cas demanarem, si us sembla bé, des de serveis tècnics que us facin un informe detallant quin és el tipus de seguiment que realitzen. D'acord, gràcies. Bé, hi ha alguna cosa més amb aquest tema? No sé si us voleu votar per separats o els podem votar tots junts. Sí? Doncs, sí, junts. Doncs vots en contra, abstencions, vots a favor, aprovat per unanimitat. Passaríem al punt 6, que és l'aprovació del compte de gestió i recaptació de l'ORGT. Rosa? Bé, pendents de cobrar en període voluntari a 31 de desembre del 2019 tenim uns rebuts que pugen 2.377,33 i unes liquidacions de 20.768,88 i el pendent a cobrar en període executiu en data 31 de desembre del 2019 uns rebuts de 281.563,22 i unes liquidacions de 113.388,20. No sé si teniu alguna cosa. No, jo sí que ens agradaria entendre una mica la variació que hi pugui haver-hi hagut amb el tancament del 2018, vull dir si més o menys és un escenari continuista o hi ha alguna liquidació d'aquestes pendents que potser se n'estigui anant una mica més de lo normal i una mica si es pot haver identificat algun cas concret en aquest sentit d'alguna liquidació pendent que pugui estar-se demonant per algun motiu específic i quin seguiment s'està fent en aquest sentit. No hem fet una comparació del 2018 amb el 2019, com que això ens porta contribucions perquè ho aprovem, no he mirat el 2018 en comparació amb el 2019 si hi ha molta diferència o no. Sí que m'ho miro i us ho dic, la diferència que hi ha. Sí, ho ens podem mirar. Sí, perfecte, simplement per veure una mica quina és la tendència, que no hi hagi algun punt que es pugui identificar. Ok, alguna cosa més d'aquest tema? Doncs vots a favor de l'aprovació del compte de recaptació,
aprovat per unanimitat. Passaríem al següent punt, que és l'aprovació del compte de gestió recaptatòria de multes de circulació. Rosa? Perdó. En pendent de cobrament a 31 de desembre puja un import de 5.821,97 euros. No sé si teniu... Bueno, aquí sí que, a veure, més que res és observar una mica que l'import pendent, que estem veient aquests 5.000, realment és bastant superior a el que s'ha generat de multa durant l'any 2019, pràcticament 4 vegades més. I de fet, totes aquestes multes pendents de cobrament venen d'anys bastants anteriors, de fet la més antiga crec que era del 2012, i també s'han registrat durant l'exercici baixes considerades altres motius, que de fet són multes que són d'aquest exercici, que s'han acabat donant de baixa de 3.300 euros, que és entendre una mica aquesta baixa que hi ha hagut per aquestes d'aquest any concretament, a què és degut, i també quines mesures es porten a terme per realment poder tenir la recaptació efectiva veient que hi ha aquest saldo tan antic en aquest concepte. Aviam, detalladament no et puc dir ara mateix a què són degudes aquestes baixes, però sí que ho demanarem a contribucions que ens passin detalladament i si vols doncs ens ho podem mirar. Vale, sí, perfecte. I també entendre una mica això, del que queda pendent ara mateix, que quasi molt bé d'anys anteriors, doncs quines mesures s'estan prenent per realment poder fer efectiva la recaptació, no? Vale. Bé, ja demanarem aquesta relació de tot. Alguna cosa més pel que fa a aquest tema? Doncs vots a favor d'aprovar aquest compte de gestió recaptatòria, també aprovat per unanimitat. Passaríem al següent punt, que és l'aprovació del projecte d'obra municipal d'obertura d'una franja perimetral. Bé, això és un projecte que vam demanar perquè ja feia 4 anys que demanàvem el recurs de Diputació per tal d'obrir aquestes franges perimetrals que tenim com a obligació els municipis per delimitar els nuclis urbans i que quedin separats dels espais forestals, i cap any se'ns havia donat perquè no teníem un projecte fet. Demanàvem els dos recursos, el projecte i l'execució, i no ens l'havien donat mai, i aquest any hem pensat que si teníem projecte potser ens donarien l'execució i l'hem fet fer amb recursos propis sense demanar el recurs del projecte de Diputació. S'ha fet fer i bé, es tractaria d'aprovar aquest projecte per tal de poder demanar, ja es demanarà, ja tenim les fitxes del catàleg de serveis en marxa i tenim més possibilitats de que ens donguin el recurs si ja tenim un projecte fet. És això. El projecte està baix, està penjat, està a disposició per si el voleu veure, no té cap secret. És un projecte de limitació de les franges dels nuclis de Porreig. Sí que això ho heu demanat amb catàleg de xarxa de la Diputació. No, el projecte l'hem fet fer. Per poder demanar el recurs de l'execució del projecte, de l'execució de l'obra, diguéssim, perquè no ens el donaven cap any, ni el projecte ni l'execució. I ara vam decidir que demanaríem el projecte, fer el projecte, i demanaríem llavors l'execució d'aquest projecte amb el catàleg de serveis. L'únic que veiem nosaltres ara és que amb l'impacte de les riuades d'aquestes setmanes, tot això com quedarà? No varia. La neteja i tot serà... No, però no té res a veure, no té res a veure. Sí, però abans s'haurà de... Sí, no, la neteja de la llera del riu és competència de l'ACA, sí, és competència de l'ACA, vull dir que no... I les franges perimetrals no corresponen a cap zona de la... No entren en cap zona de lleres de riu? No, és la franja perimetral que delimita un nucli urbà, per exemple, per seguretat. Per exemple, a l'Ametlla de Marol... Però no afecten cap... No. A veure, ara no tinc el projecte aquí davant, però crec que no. Per exemple, l'Ametlla de Marol, al carrer Montserrat, és ara el primer que em ve a la memòria, que té els pins allà a tocar, evidentment allò hi ha d'haver una franja de 25 metres,
per evitar riscos si hi ha algun incendi forestal, i això és el que es demana i el que tenim obligació els municipis de fer, que no ho tenim la majoria de municipis encara, però molts sí, i és el recurs que es demanava cada any a Diputació, al catàleg de serveis, del projecte i l'execució del projecte. Cap any se'ns havia donat i vam decidir, una de les raons era perquè al no tenir projecte teníem poca puntuació per executar el projecte i per tant vam decidir demanar el projecte amb un tècnic i se'ns ha fet el projecte i és aprovar aquest projecte per poder demanar l'execució. Cap problema, l'únic era això, que si es fa l'execució, si realment arribés a portar-se a terme tenint en compte la situació que estem ara amb això. Sí. Bueno, però en principi no afecta zones de llera, No. Alguna cosa més? D'aquest tema, el riu ja és un perímetre de seguretat per un incendi. Sí. El riu de per si ja és una franja de perímetre. Com està ara, que totes les lleres estan plens de troncs embossats, ara ja no és un perímetre de seguretat. Per molt que sigui terreny de l'ACA, això. Sí, però aquesta cosa concreta és ben bé la massa boscosa, per dir-ho d'alguna manera, que hi ha a tocar les cases. O sigui, del bosc o de la vegetació a les cases hi ha d'haver 25 metres, que és una franja de seguretat, i és d'això del que estem parlant. Exacte, són treballs forestals. El tema de l'ACA, concretament dilluns hi ha una reunió a la delegació del govern per parlar d'aquest tema amb els municipis afectats, amb el director de l'ACA, per parlar d'aquest tema, per demanar explicacions, per veure què va passar, quina gestió es va fer. Estem convocats els municipis més afectats, que som Gironella, Porreig, Sallent, Sant Vicenç, crec. Sí, i Castellvell, vull dir que dilluns tenim una reunió amb els responsables de l'ACA per parlar d'aquest tema. Bé, ja aprofito, era una cosa que teníem per parlar amb informes de regidories i d'alcaldia, però ja que ha sortit ara, tenim ja una valoració feta del que va suposar a Porreig aquesta vinguda d'aigua que hi va haver. No parlo d'empresa, les empreses fan la seva valoració i ja des de la Generalitat ja se'ls ha demanat posar-se en contacte per veure què s'ha de fer, però a nivell de local, diguéssim, d'administració, l'afectació que hi ha hagut aquí o l'informe que presentarem es valora amb uns 30.000 euros aproximadament. Que bé, en comparació amb altres municipis és molt baix, fins i tot d'aquí al Llobregat, però bé, bàsicament és les proteccions que hi ha als pous d'aigua. Vam estar molt de sort, no hi ha cap pou afectat, es va fer aquella recomanació de no beure aigua, no fer servir aigua de boca perquè havia augmentat la terbolesa, però bé, era un paràmetre que s'havia de donar aquest avís o aquesta alerta per seguretat. En cap moment va perillar la salut de les persones, però s'havia de fer i no hi va haver cap més afectació. Els pous estan molt ben fets, segur, perquè el que va passar per sobre no va espatllar res del pou en si, sinó les proteccions que hi ha, les xarxes i les tanques que hi ha de protecció, i va afectar una mica el quadre elèctric de l'Ametlla, crec, i també va haver per les pluges, no ja per la vinguda d'aigua sinó per les pluges, una zona de Calpons que ja era una mica, tenia una mica de risc, però amb aquest temporal hi torna a haver risc i que s'ha d'arreglar, i també l'inclourem en aquest paquet, diguéssim. No estem en pregs i preguntes, però que ja... Sí, però com que ha sortit el tema, valia la pena no tornar-hi. Per això que us volíem preguntar això, si s'ha valorat també el que queda per les palanques, tot encofornat allà, arreglar... Això en principi no, com que no és propietat municipal, no és propietat municipal, no. En principi no és valorable. Bàsicament, per exemple, la palanca de Cal Riera no és propietat de l'Ajuntament, no és propietat municipal. Hem valorat el que és propietat municipal. Aleshores, per exemple, el que és parlo en concret de la palanca de Cal Marçal, que està la brana trencada per soldar, fet un... Sí, el que passa que, evidentment, o des de
municipi o des del Consell Comarcal, perquè aquí sí que té a veure el Consell Comarcal amb el manteniment de la ruta de les colònies, suposo que haurem de parlar, a veure com ho fem o com ho arreglem entre tots. Allò hi ha la GR i la ruta de les colònies que passa avall, per exemple. Per això. I sé que d'aquí una setmana o 15 dies, que és el que us vaig dir, passa una cursa i si hem d'actuar perquè hi ha una cosa imminent, s'hi actuarà, sense cap mena de dubte. Ja n'hem parlat. Ja en vam parlar que sí, hi ha en concret la palanca, hi ha una que ha quedat molt feta malbé de les tanques. Les tanques estan una mica adreçades, però... N'hi ha una que no té tanca, que estan totalment destruïdes. Llavors es fa perillós, o l'hem de tancar o l'hem d'arreglar. Llavors, bueno, l'arreglarem i passarem les factures doncs a la Generalitat a veure si ens poden pagar alguna cosa. Clar, és el que anava a dir, si no s'ha d'obligar el propietari a... Sí, per això, que si s'ha d'actuar s'actuarà, perquè s'ha de treure el perill si n'hi ha, i després ja en parlarem a qui li correspon. Aquesta línia d'ajuts que hi haurà des de Generalitat i sobretot des del programa de Diputació, del fons de contingència, bàsicament és per afectacions municipals, perquè així Diputació ho fa, són actuacions amb elements que són de propietat municipal, i això és el que hem valorat. Doncs tot això venia del projecte de franges perimetrals. Bé, no sé si teniu alguna cosa més a dir en aquest tema. Ja aquí som, per no treure tu d'aquí 5 minuts quan entrem. I amb la neteja de les lleres del municipi... Sí, però... Haurem de veure... Perquè ara és un moment dolç, és un moment trist, però és un moment dolç, perquè ara l'accés és bo per fer-ho, no? Evidentment fa molta llàstima, però d'entrada hem de demanar permís per ficar-nos-hi. I no es podria demanar algun tipus de subvenció a nivell de... o inclús alguna certa responsabilitat, no? Tot això suposo que aquest dilluns, que dic que tenim aquesta reunió, en parlarem. És que és competència de l'ACA, llavors no és només que s'hi hauria de fer la intervenció des d'ACA. Jo, de fet, estic passant totes les despeses ocasionades en relació a l'ACA, ja les estic passant a l'ACA mateix perquè en siguin coneixedors. Llavors, suposo que diferents municipis faran demandes específiques i una, evidentment, n'estic segura que serà que es faci càrrec de la llera del riu. Sí, perquè aquesta crescuda tan desmesurada, que és el que d'això, no? I ara sí que puc parlar perquè l'hem viscuda i perquè en tinc coneixement i ho veiem, no? Pensem que és necessària aquesta reunió perquè sabíem el que s'acostava i jo tinc, tots els que toquem a baix a l'aigua tenim del 23 de l'1 una obertura de 200 metres cúbics per segon, comunicat pel Departament de Gestió de Recursos Hidràulics, que ho envia a l'APOE i que ens ho fa servir, que ens ho envia a nosaltres, i 3 dies abans només 3 metres cúbics per segon. Això és que no hi ha criteri. Amb un pantà el 98% de la seva capacitat. Se m'escapa qualsevol raonament, no cal ser enginyer, jo crec que no. És a dir, que el que pensem, i suposo que si aneu estaria bé que els hi traslladéssiu, és que si una setmana abans amb el que es venia a sobre haguessin obert 10, 15 metres cúbics per segon i eren set capaços de regular i no fer el mal. I era baixat un riu fort, però no haguera espatllat el que ha espatllat ara. Sí, evidentment és un tema que traslladarem, no només nosaltres des del Porreig, sinó tots els municipis afectats, i em consta perquè n'hem parlat, i no hi ha pas res més, no? En principi hi ha això. Evidentment ho traslladarem i demanarem explicacions i si cal responsabilitats, evidentment. El motiu de fet de la demanda d'aquesta reunió és precisament que expliquessin el procés de desembassament que es va seguir. És que si no, no té sentit que existeixi com a tal aquest regulador perquè no n'ha fet bones funcions. Ja està. Bé, anem a aprovar aquest projecte d'obertura de franges perimetrals. Vots a favor? Aprovat per unanimitat. Passaríem al següent punt,
que és l'aprovació del projecte d'obra municipal de reforma de les platges i instal·lacions de la piscina municipal de Porreig. Em faré 5 cèntims, el projecte també està a l'Ajuntament i es pot mirar com sigui. Fa anys, o sigui, la piscina de Porreig va néixer malament, va néixer perquè teòricament havia de ser una piscina coberta i evidentment, i els temps que estem i com ha evolucionat tot plegat, molt probablement mai arribarà a ser una piscina coberta. Els materials amb què es va fer aquesta piscina eren materials per estar a l'interior, no per estar a l'exterior, i per tant cada any rere any s'hi han de fer obres de reparació perquè es fa malbé una part del terra, es fa malbé una part de l'enrajolat, es fan malbé moltes coses. Cada any s'hi ha d'actuar i hem de dedicar un mes de personal de brigada i, no sé, ja no ho dic a voleo, però 20.000 euros, 25.000 euros, 30.000 euros per reparar una cosa que es fa malbé perquè no està ben feta. No és que estigui mal fet, però sí que els materials no estan pensats per tenir temperatures de 5 graus sota zero, per exemple. Per tant, vam decidir, ens va semblar que era important fer ja un projecte per solventar aquest problema, si no definitivament, com a mínim, perquè passéssim 15 anys que no hi haguéssim de pensar. S'ha fet un projecte de remodelació de les platges fent 5 cèntims, amb un paviment tipus paviment injectat com aquest que s'ha fet aquí a la plaça, un paviment imprès, que és un tipus de paviment que és molt més resistent, molt més compacte i també més econòmic, segons quin tipus de paviment, amb un arranjament de tots els desguassos de l'aigua, etc. També amb una petita ampliació de la piscina perquè hi càpiga més gent, perquè ja últimament també anàvem molt justos segons quins dies d'estiu, i la zona que hi ha al darrere de tot de la piscina gran, que hi ha com una paret, si ho teniu present, i a darrere hi ha uns forats que ara estan tapats amb unes planxes, que allà hi havien d'anar uns jacuzzis quan allò hagués sigut un gran projecte i que no hi seran mai, probablement tampoc, doncs s'amplia tota aquella zona com a zona d'estar. I bé, el projecte, ja dic, podeu veure en qualsevol moment. És un projecte que té un cost no arriba a 150.000 euros, crec, si no recordo malament, 50 i escaig, i ens sembla que és prou interessant fer aquest projecte perquè ens estalviarem diners i com a mínim no s'hi haurà de pensar en molts anys, amb una mica de sort. Aquest projecte es va aprovar un decret d'alcaldia per la urgència, perquè clar, això ara s'ha de licitar l'obra, s'ha de fer tot un seguit de procediments que porten un temps i la piscina ha d'estar abans que comenci l'estiu, i si ens allargàvem gaire no hi haguéssim sigut a temps, era urgent, per això es va fer aquest decret d'alcaldia i és el que avui ratifiquem si és que ho aprovem. És això només. No sé si... Sí, nosaltres des del nostre grup celebrar que realment sigui aquesta l'orientació que es fa amb aquest projecte. Compartim aquesta idea que al final tenir una infraestructura que l'única cosa que fa és consumir-te recursos any a any, al final més sentit que conservar potser val la pena invertir-hi no en un canvi que et permeti tenir aquesta eficiència futura, no? Si aquest és el projecte que ja contempla aquesta possibilitat, doncs celebrem que finalment es dugui a terme i entenem que realment és això, fruit d'un estudi dels impactes que podia tenir no tenir-lo, de fluxes futurs de despesa, que realment amb aquest projecte quedaran entre cometes mitigats i esperem que efectivament siguin 15 anys i esperem que puguin ser 15 anys com a mínim i que no s'hagi de fer tota aquesta reparació, que si són 5.000 doncs són 5.000, si són 20.000 el que comentaves, però que sobretot no sigui un consum de recursos anual, sobretot també si és de personal propi de l'Ajuntament, que encara és pitjor, i que per això pugui ser també una tendència futura de la piscina. També dir que aquest projecte que es farà és un projecte, no m'agrada dir de mínims, però és un projecte que
servirà per als anys que sigui, 10, 15, però que no hipoteca cap futura remodelació, o sigui, que si convé o si ve de gust o a l'equip de govern que hi hagi en el seu moment i vol afegir coses, si volen fer més coses, no hipoteca el que s'hi puguin fer més coses, o sigui, és un projecte per començar i aquí, evidentment, que més endavant qui sigui podrà fer el que sigui. Perquè si no estem equivocats, la part de sota de la piscina en principi és buida, que això és una de les coses que fa que hi hagi aquesta problemàtica concretament. Entenc que el projecte com a tal m'entén que això sigui buit, l'únic que la coberta entenem que serà més sòlida o més resistent a les inclemències del temps, diguéssim adaptada a la temperatura i totes aquestes circumstàncies que comentaves. Hi ha alguna proposta, entenc que no dintre del projecte, però hi ha algun projecte paral·lel d'utilització d'aquest espai de sota la piscina? Bé, en principi, si tira endavant el tema de la caldera de biomassa que ha de vestir a tota l'Avinguda d'Octubre, allà sota, no allà sota, però sí al costat on ara en aquest moment hi han ubicats els dipòsits i els elements de tractament de l'aigua, s'hauran de desplaçar cap aquí sota on hi ha aquest espai i aquell espai es dedicarà al tema caldera i al tema sitja per encabir-hi la biomassa que s'hagi d'utilitzar per aquesta caldera. Per tant, una part sí que es redefinirà l'ús d'aquest espai. Canviar-ho tampoc val la pena perquè la realitat és que l'estructura és molt sòlida, està molt ben feta i no és aquesta estructura de vas que està penjant que provoca aquests problemes de sobre, sinó que és els materials que hi havia a sobre. Aquesta estructura, de moment, en principi, en tots aquests anys, i no es preveu que generi problemes, això. L'estructura és faraònica, és brutal, no sé si heu baixat mai, però us animo a baixar-hi a veure-ho, perquè és espectacular el que van arribar a fer allà amb infraestructura i amb cost que devia costar aquest vas penjant. És que és un vas brutal amb unes parets així de formigó penjant completament, és espectacular. Però sí que en cap moment aquest projecte impedeix que hi hagi res a sota, és a dir que no... Res, simplement aquest desplaçament que hi ha dels equips de tractament de l'aigua, les bombes, cloradors, etc., que evidentment s'han de desplaçar per poder-hi encabir aquest projecte de biomassa, que això ja vindrà quan es faci, si es pot fer. Alguna cosa més pel que fa a aquest projecte? Bé, doncs, vots a favor de l'aprovació d'aquest projecte? Bé, aprovat per unanimitat. Bé, el següent punt és el del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Res, només informar de que les modificacions que s'havien de fer i que hi estava treballant el redactor del projecte ja estan fetes, ja les tenim i estan pendents d'aprovar avui per poder-los traslladar ja definitivament a urbanisme, perquè allà en facin la valoració definitiva, ho dic bé, que sí, i ja està, i a partir d'aquí ja poder acabar, encarar la recta final de l'aprovació definitiva del pla urbanístic. A partir d'aquí ja no es podran fer al·legacions per part de la població aquí a l'Ajuntament, si algú tingués alguna cosa a dir ja hauria d'anar a urbanisme i ja està. I esperem que ara sí estiguem a la recta final, perquè totes les, diguéssim, les petites modificacions que s'han fet amb aquest últim informe ja són indicacions que vam rebre del mateix organisme, d'urbanisme, i bé, en principi sembla ser que si hem cregut, per dir-ho d'alguna manera, o hem fet el que ens han dit, no hi haurà cap problema per la seva aprovació definitiva. I no sé si hi ha alguna cosa més a dir, però bàsicament és això. Per tant, si no teniu res a dir, no sé, hauríem d'aprovar-ho també, el fet de presentar. Vots a favor? També aprovat per unanimitat. El següent punt és l'aprovació del conveni tipus sobre la gestió del padró d'habitants dels ens locals. És ben bé perquè s'ha de renovar aquest conveni, perquè probablement hi ha hagut algunes modificacions amb la gestió d'aquest conveni, d'aquesta gestió, i bé, es tracta de ratificar una altra vegada el conveni que tenim amb Diputació perquè es faci càrrec de la gestió del padró municipal. No sé si hi ha alguna cosa, doncs passem a la votació. Vots a favor? Aprovat també per unanimitat. Passem al següent, que és ja informatiu, que és l'activitat de control. Rosa?
S'ha enviat tota la informació d'obligacions trimestrals a Hisenda, es va enviar el passat dia 21 de gener del 2020 i resulta un període mig de pagament de 16,61 dies. Es compleix l'objectiu d'estabilitat pressupostària, el nivell de deute, i el que no es compleix en aquests moments és la regla de la despesa. No sé si voleu demanar alguna cosa. És el que hi ha. A veure, incomplir la regla de la despesa representa que no has fet gaire bondat, però entenem que s'ha de fer perquè si no ho fem ens encallem. I per tant està molt bé que l'objectiu d'estabilitat pressupostària es mantingui, que això és important, i amb l'altre, doncs, mira, ja farem bondat un altre dia. També el període mig, també l'has dit ja? Sí? Sí? Vale. Llavors, pel tema d'informes d'alcaldies, hi havia el tema dels aiguats, que us en volia parlar, però ja n'hem parlat abastament. Hi ha el tema del Consell d'Infants, si vols explicar una miqueta. Us volia informar una mica del que hem fet fins ara. Vam fer una primera reunió abans de les festes, ja per conèixer-nos, per explicar com aniria una mica el funcionament amb els nens i nenes, amb la ONA, de l'Espai Jove, que és la que porta les reunions. Llavors, el primer dia sí que va ser més com de Constitució també, i coneixença i això, i ja els hi hem donat com una mica de feines, diguem, per transmetre a les seves aules sobre els camins a l'escola, per reduir una mica la mobilitat en cotxe quan anem a portar els nens a l'escola, i també els hem dit que comencessin a fer una mica el llistat, diguem, amb l'ajuda dels seus companys, de les propostes que volien fer pel poble, per millorar el poble. I hem de dir que estan molt contents, molt motivats i que estan fent molt bé la seva feina. I ara, a finals de gener, vam fer la segona, i per això també us volíem informar, perquè la primera va ser més de coneixença i això, però la segona hem començat a treballar i van sortir propostes ben xules. Llavors, el que farem a la següent reunió, que si algun dia, si cas us passarà el calendari que hem fet entre tot, amb els seus tutors sobretot, perquè no ens féssim algun dia que tenen alguna festa a l'escola i això, i que els el pot compartir, i si algun dijous, ho fem el dijous un cop al mes a les 3 al migdia, per qüestions horaris d'ells i això. Llavors, si algun dia voleu venir, ells estan molt contents que hi anem a algun regidor, vull dir que a part de l'Ona que sempre hi és, sempre intentem anar-hi un o altre, i llavors us convidem, diguem, si algun dia voleu, estaran ben contents que els hi fem una mica de preguntes sobre el que estan fent i poder donar la nostra visió. I estan fent això, vull dir, propostes sobre com fer com punts per retrobar-se, per anar a l'escola junts caminant, i estan sortint coses ben originals i ben creatives. Vull dir que ara no vull explicar tots els punts perquè són ells els que potser, quan veiem que sigui convenient que vinguin ells a explicar-nos el que els farà il·lusió, però és per saber, que sapigueu vosaltres que estem tractant. Llavors també informar, suposo que ja ho heu vist, també ja us vam enviar informació pel grup que tenim, el tema del Wi-Fi for EU, aquest projecte europeu que vol portar Wi-Fi gratuït a totes les poblacions, no a casa, a les zones públiques. Aquest projecte va néixer fa un parell d'anys aproximadament, i Porreig vam concórrer al concurs i vam estar de sort que ens va tocar perquè hi vam estar a sobre, i el dia de la convocatòria vam ser a les 12 en punt del migdia allà per demanar-ho, allà vull dir davant de l'ordinador, apretar el botó, no allà. I bé, vam estar de sort, vam ser el tercer poble que el va aconseguir, i d'aquí al Berguedà vam ser tres municipis a la primera convocatòria, a la segona convocatòria n'hi ha hagut 2 més, i a la primera convocatòria hi van haver 20 municipis aquí a Catalunya que també ho van obtenir, a part dels 3 d'aquí al Berguedà. I bé, vam començar-ho a treballar, vam començar a veure les empreses que ho podien fer, perquè això no ho pot fer qualsevol empresa, han de ser unes empreses que tenen, suposo, conveni amb la Unió Europea, i bé, el que ens va semblar que ens tractava millor o que ens posava més facilitats, doncs va ser la que ho ha fet.
i ja ho tenim instal·lat, fa 15 dies que funciona, hi ha algun petit problema tècnic d'ajust d'antenes que s'haurà d'anar arreglant de mica en mica, que és al final de l'Avinguda d'Octubre, allà al final de tot, a prop de la biblioteca, que no acaba d'arribar o hi ha moltes caigudes i suposo que és per la distància, però bé, tota la resta de zona, des de la llar d'avis fins passant per aquí a la plaça Mestre Badia, la plaça de la Creu, tota la plaça Nova i fins a la piscina i pavelló, tot això ja funciona perfectament i ja està. L'únic requisit era que el desplegament havia de ser important, no podia ser en un punt sol, hi havien d'haver un mínim de 10 antenes, si no recordo malament, havíem de tenir un mínim de 30 megas de velocitat, i per això s'ha posat una línia explícita per això, l'hem de mantenir aquesta línia durant 3 anys, però bé, això és molt poc el que costen ara les connexions de telèfon i aquí està. I bé, estem contents perquè funciona i funciona bé. Potser quan hi hagin 500 persones penjades, si és que mai hi són, ja anirà més lent, però bé, de moment funciona. Però ja dic que està pensat, perquè m'han fet arribar preguntes, gent, bueno, i això ara així a casa ja podré... No, perquè dins a casa no arriba, o arriba molt poc i només en uns llocs determinats que tinguin l'antena a prop. Però aquí està. També dir que ens vam presentar a la convocatòria d'ajuts líder per cofinançar algun projecte dels que havíem presentat al PUOSC. És difícil que els ajuts líder arribin a l'administració perquè sempre som els últims, els ajuts líders estan pensats per la dinamització econòmica del territori i per tant primer van als privats i sobretot amb projectes més petitets i després va pujant i si queden diners amb el paquet doncs llavors sí que ens tocarà i vam posar 4 projectes però 2 ja han caigut perquè eren massa petits, no vam voler posar, eren massa petitons, eren el projecte de les autocaravanes que tenim ja cofinançat amb el Pla de Foment de Turisme 2018 i que s'executarà a través del Consell aquest any, també el de la senyalització de la Torre de Merola, que també forma part del Pla de Foment de Turisme 2018 i que també s'executarà a través del Consell aquest any. I els altres 2 són els d'eficiència energètica, el projecte de plaques fotovoltaiques tant de l'Ajuntament com de l'Escola Bressol i Biblioteca, que formen part de la demanda del POSC d'aquest any. Bé, si ens toca, benvingut sigui, ens ajudarà a cofinançar la totalitat del projecte i si no, doncs hi haurem concursat. I també ja per últim, també dir que ha sortit la convocatòria de l'1,5% cultural, que surt ja torna, és el 3è any que torna a sortir, no el 4º any que torna a sortir, feia molts anys que no sortia, que és aquesta convocatòria d'ajuts culturals del Ministeri de Fomento, que és el Ministeri de Fomento però si cau, ja benvingut sigui, que hi vam presentar fa 2 anys la segona fase de la torre de Cal Pons i que no ens ho van donar perquè ens van faltar 0,80 punts per arribar al mínim. L'any passat ningú sap per què no ens el van donar, perquè sí que passàvem amb escreix la puntuació mínima i no sabem què va passar gairebé, i aquest any hem demanat que es torni a demanar perquè a més tindrem bastanta més puntuació, entenc jo, perquè tenim cofinançament molt més alt del que teníem l'any passat, perquè tenim el Pla de Foment de Turisme 2019 amb 203.000 euros, més la subvenció de l'OSIC amb 78, o sigui que tenim com un 60% ja del projecte finançat, assegurat el finançament, i per tant el cofinançament que l'Estat haurà de fer amb aquesta convocatòria serà molt menor i per tant això fa pujar la puntuació. Entenem que hem demanat al Consell que també ens l'incloguin en aquesta convocatòria i bé, ho hem demanat des d'aquí, sembla que bé, que estan predisposats i també tenim la consellera de Cultura i de Patrimoni i Colònies aquí, que també forma part, és consellera del Consell Comarcal i entenem que hem de tirar tots cap al mateix
cap a la mateixa banda. És evident, demà hi ha Consell de Presidència i es decidirà el que es fa, però jo crec que la cosa tirarà endavant. És que jo penso que potser és l'última oportunitat ja d'encabir-hi aquest projecte, perquè ja s'ha de fer, s'ha d'executar, o sigui, tenim el Pla de Foment de Turisme 2019 que s'haurà de fer i l'OSIC també, i per tant és l'última oportunitat per encabir-hi aquest projecte, no d'altres, i bé, jo crec que tenim possibilitats, el fet aquest que tinguem una bona part ja cofinançada per altres organismes i que a més són compatibles. No, a part també és el projecte més avançat que hi ha dins de la comarca. Jo entenc que sí, no sé ben bé com estan els altres, però vam estar parlant amb el gerent, amb l'Eduard, i també vam parlar amb el Sabata, amb el Jordi, bé, i sembla ser que sí, que és el que està més avançat. Aquestes convocatòries tenen la pega que són molt justes de temps i s'han de fer molt ràpid, llavors les coses s'han de tenir a punt perquè si no hi pots accedir, perquè no pots fer una memòria de pressa i corrents en 10 dies. Jo, si em permeteu, ja ho vaig comentar en alguna altra ocasió, és bo tenir aquests projectes al calaix, precisament perquè s'han de presentar amb prestesa i quan ja es tinguin totes les façanes i la coberta que ja està de la Torre de Cal Pont s'ha de pensar en els interiors i potser començar a pensar en un projecte de l'església. Tot el conjunt és vecin i per tant aquestes subvencions de l'1,5% cultural és molt més fàcil que arribin per aquest camí i els projectes, si aquests ja estaven fets, pensar-ne de nous per tenir-los al calaix per quan sigui el moment poder-los treure i poder demanar aquestes subvencions. Dir que el projecte definitiu no està fet encara, hi ha la memòria i l'avantprojecte, perquè el projecte definitiu s'ha de canviar, perquè ara és vecin i el que hi havia ja no serveix, però ja hi estan treballant, hi ha un arquitecte i un arquitecte tècnic que ja estan treballant amb aquest projecte per tenir-lo llest d'aquí 15 dies aproximadament i ja poder-la aprovar i ja que estigui en el moment en què se'ns requereixi doncs ja estigui fet i aprovat. I ja està, a nivell d'informació ja està, ara passaríem als plecs i preguntes.